L'Ajuntament de Calella ha penjat aquest matí una lona a la plaça Vicenç Ferrer en què es pot veure la imatge del cooperant i una frase seva que es pot llegir en tres idiomes. La lona té unes dimensions de 16 metres de llarg per 4,6 d'amplada i està situada al davant de la plaça que porta el seu nom. Lorena Sánchez, regidora adjunta a Alcaldia i responsable de comunicació del Consistori, explicava als micròfons de Radio Calella Televisió el per què penjaven aquesta lona. Bé, feia temps que des de l'equip de govern volíem fer alguna actuació a la plaça per, per envellir-la, per donar-li més vida, també per reivindicar la figura de Vicenç Ferrer i vam pensar en fer-hi un mural en aquesta paret de a les grans dimensions que tenia. No? Llavors vam, vam decidir fer la lona, aquesta lona, Vam estar en contacte directe i treballant conjuntament amb la Fundació Vicenç Ferrer, va passar la fotografia, la frase, no tots els elements, i finalment doncs, vam, Vam produir-la i avui estem aquí ja col·locant-la molt, molt contents. També vam tenir... A veure, Esquerra Republicana també la volia... Volia fer-hi alguna actuació, ens vam trobar no, en aquesta intenció a l'hora de, de fer els pressupostos, i bé, i, i, i tirant endavant. Des del consistori han estat en contacte directe i treballant conjuntament amb la Fundació Vicenç Ferrer. De fet, la Fundació del Missioner, en vinculació amb Calella, ha estat qui ha cedit la fotografia, la frase i tots els elements que es poden veure a la lona. Diversos ciutadans i curiosos que passaven per la plaça en el moment de la col·locació de la lona han expressat el seu agraïment al consistori per aquesta acció. Sí, la veritat és que sí, no? Ho portem aquí des de les 9 del matí ha anat passant gent, curiosos, veïns, tothom molt content i felicitant-nos i això encara ens fa més, més feliços, no? més contents, més satisfets. A la lona es pot llegir en diversos idiomes la frase «La pobresa no està per ser entesa, sinó per ser resolta».